Egipte, una de les primeres i segurament la més impressionant civilització humana al llarg dels segles. Milers d'anys des de l'antic Egipte que ens han deixat una mar de meravelles artístiques, de cultura i d'invents imprescindibles en l'actualitat. Pioners en molts àmbits del coneixement: astrologia, medicina, arquitectura. Encara és un enigma avui en dia la construcció de les seues imponents piràmides, criptes reals per a donar sepultura als faraons de l'imperi egipci. Posa els teus braços al voltant d'aquest gran rei, al voltant d'aquesta construcció i al voltant d'aquesta piràmide, perquè l'essència del rei puga estar en ella, perdurant per sempre. Així recen els gravats en algunes d'elles. Encara perviuen en l'actualitat, mostrant la seva grandesa malgrat els segles. Edfu, Komombo i Luxor ens ensenyen les restes dels temples d'una civilització única en tota la seva esplendor. Milers d'anys abans de Crist. La Vall dels Reis i les Reines guarden en el seu interior els esperits dels qui regnaven llavors. Faraons i reines egípcies amb secrets inconfessables i històries belles durant milers d'anys i generacions. Egipte, un lloc on qualsevol haguera volgut conèixer, on qualsevol haguera volgut veure i viure. I ahir mateix, fa 3.200 anys, en algun lloc entre el Caire i Assuan, en algun temple coronat amb majestuoses columnes vestides d'or. Ahir on vivien faraons i reines, just ahir on convivien la bellesa i l'opulència. Ahir on els déus habitaven. Ahir els convidem a volar. Ahir els convidem a somiar. Benvinguts a l'antic Egipte.
representava aquesta escena? Un temple, segurament. Sota l'ombra allargada de les seues columnes s'amagaven els seus secrets i llegendes. Històries de regnats de faraons i reines, secrets de les seues estances. Vestidures d'or i seda, cabells fins i llisos, pell cuidada amb cura. Dones belles, faraons rics d'immens poder. En algun lloc d'Egipte, fa més de 3.000 anys, la vida existia així. D'entre totes elles, una havia destinada a ser la primera. Nefertari era el seu nom. Reina egípcia de la dinastia de Neu, gran esposa real del faraó Ramsès II el Gran. Senyora de totes les terres, esposa del déu, princesa hereua, per la que brilla el sol. Tots títols adquirits per Nefertari, noms per i per a una deessa eterna. No hi ha faraó ni reina sense els seus déus. La religió egípcia que atorga el poder als seus déus per a tindre un nexe d'unió amb la naturalesa, amb la vida i la mort, amb el sol. I va ser Anubis, senyor de la vida i la mort, jutge de l'inframón i el més enllà, protector de la porta a la vida eterna a qui admirava Nefertari. Com aconseguir la vida eterna? Com ser eternament jove? Com romandre al pas dels segles? Un pacte amb Anubis. Entregar-li la seva ànima a canvi d'existir per sempre. I com fer possible viure eternament sense la teua pròpia ànima? Anubis
tenia la resposta. La reencarnació. El que va ser fa 3.000 anys, avui serà d'una altra manera. Tornarà a ser avui. Anys que passen en un segon. El temps que em fa tornar avui, reencarnat per la gràcia d'Anubis. Ahir m'encomane perquè cuide del nostre llegat. Aquesta nit, aquest és el temple del 2 de maig, la llar dels nostres faraons fallers i les nostres reines falleres. El groc del sol, el blau del seu cel i el roig de la teua sang són els teus colors, els que lluïssen els teus plecs i arropen el meu orgull valencià, l'insígnia que porta el meu estendard, l'insígnia que duc en el pit i l'identitat que m'acompanya. L'ensenya que guia el meu camí, el meu estendard. Siga doncs si rebem els nostres símbols, la nostra senyera i estendard. Pel nostre president, Inés Rubio García. Complet el nostre temple està, amb els símbols que ens distinguixen i enorgullissen. Només queda demanar a Anubis que complisca la seva paraula, que ordene que es reunisquen esperit i bé
que busques sense descans allà en les altures del desconegut. Que la reencarnació obre el miracle una vegada més. Aquesta nit, ací, en el temple del 2 de maig. Que l'esperit de Nefertari retorne de l'inframón. Tu, Anubis, senyor de la vida i l'amor, regala'ns aquesta nit el poder més absolut, el de tindre a la nostra pròpia reina, una reencarnació de les reines més glorioses de qualsevol civilització que hagi existit. Que després de 3.000 anys més, els pobles parlen d'ella com la senyora de totes les terres falleres. Anubis, que la nostra princesa llegua siga l'orgull de quan s'emparen sota el mantell del 2 de maig. Eres tu capaç de fer que això ocórrega? Eres capaç, potser, de traslladar l'esperit de Nefertari a una de les nostres? A la triada per al tron. Siga doncs ara sense esperar un segon més. Recupera l'elegància, el saber estar, la temprança i la bellesa. Mescla la saviesa i la tendresa. Que el miracle de la reencarnació ens mostra la nostra nova reina, aquella que vetllarà per nosaltres i romandrà al nostre costat. La reencarnació de Nefertari, la reina del 2 de maig. Tu eres per la que brilla el sol. Des de les entranyes de la història, els presentem a la fallera major de la Falla, plaça 2 de maig i voltants de Paterna per l'any 2023. Lorena Peñó Alfonso. Des del mateix port d'Egipte vens avui ací, reina de reines. Sigues benvinguda al teu regne faller. Nosaltres et rebem amb el nostre amor per bandera i et coronem avui per fi com la nostra fallera major.
guarda el teu vestit i el teu orgull. Siga la corona que lluïstes allà on vagis. Teua és pels segles dels segles. Avui hem vingut ací, al teatre aquest, per a gaudir de la festa, dur l'esperit i l'ànsia cridanera i la il·lusió d'un somni celest. Quan volen altar al cel tendres gavines i el dia nou m'emprèn ja a allargar, vos presenten al cim d'un dia clar, el 2 de maig, les festes josefines. Podeu gaudir entre les galtes fines d'un pomellet de boniques falleres i al capdavant, enmig de les creueres, la nostra gran Regina de Regines. Lorena és la fallera major, de nostra ben volguda sempre falla, que amb son mirar i la seua rialla encén el cel de llum multicolor. Ací teniu la nostra bella flor, que ara renaix d'entre les seues cendres, car no hi ha paraules mai tan tendres que aquestes que encenen la foscor. El sentiment que dins de tu és seu és tan pregó que avui les terreroles canten al cel un càntic mai a soles, carpien avui a una sola veu. El sentiment que dins de tu és seu és tan pregó que avui les terreroles canten al cel un càntic mai a soles, carpien avui a una sola veu. En la dolçor del noble rostre teu espillen avui al sol tendres roselles. Ja de per si són belles meravelles que són en sis i que no tenen preu. Ponets en alts, alegres banderins, per anunciar la nostra alegre festa, que refugís en una llarga vesta com els teus ulls tendres i genuïns. Volem pel cel alegres teuladins, que són la llar del teu somriure bru, que naix i mor al moment oportú en què al cel uns núvols carmesins llumenaran l'espí de la Sulcena, que ets tota tu, la fallera major, de la que és la nostra falla en flor, que ressorgís per a la festa plena. Espill i flor, que a l'alba sempre alena. Avui eres l'amor que brolla enmig del vers. Ací ara els tens, falleres i fallers, sempre als teus peus, benvolguda Lorena. Regala'ns, si així ho desitges, les teues primeres paraules com a reina de la dinastia fallera del 2 de maig. Autoritats, fallera major de Paterna i Cor d'Honor, presidenta de Junta Local Fallera, falleres majors, presidents, fallers i amics tots, bona nit. La vida la podríem definir de moltes maneres.
Alguns parlen de capítols, situacions, casualitats, trens que passen, però jo em queda en una part que són les oportunitats. Són els capítols en les nostres vides i 3 situacions de vida. En una d'elles, varen ensenyar aquesta comissió, que va obrir les portes i em va ensenyar com una mesa. Em va ensenyar a persones i a grans fallers. Sense dubte, molts ja han passat part del meu passat, present i futur. Mai m'hauria pogut imaginar poder viatjar en el vagó de les falleres majors del 2 de maig. Un tren que passà de llarg en 2 ocasions i que avui puc dir que me vaig enganxar a aquest primer vagó del meu tercer tren. Que gran privilegi ser fallera major d'aquesta històrica falla. I avui, des d'aquest escenari, tinc el gran deure de gaudir de la responsabilitat que porta aquesta banda, gaudir del calor de totes les persones ací presents i, per descomptat, viure un dels màxims moments com a tota fallera major. Vida de treball sou 2 de maig, vida de casal, vida de festa, vida de tradició i cultura, vida de monument, vida d'innovació. Gràcies per ser com sou i gràcies per fer tot el que feu. La vida ens prepara moments per a veure si estem preparats per a l'ocasió. Vull donar les gràcies a les persones que me varen donar la vida, perquè no podien haver triat una altra fetge que un 9 de març. La vida ens posa a prova, família, i el temps de gaudir és el verdader temps viscut. Vida, la que m'han donat 2 xicotets que els ha acollit com si foren els meus fills, perquè s'han convertit en una família els 4. Ell, el príncep de la meva història, un xicotet príncep ple de dolçor i educació, amb gran valor sobre aquesta comissió. I Alba, em faltarien paraules per a poder dir-te el que hem sentit les 2 durant aquest any d'il·lusions, alegries compartides, mirades de complicitat i assessorar-nos les 2 en tot moment. Espere que mai m'oblideu perquè jo no ho vaig fer. I tu, la persona que guardes el silenci, l'home dels desitjos, company de vida, amic, confident. Em vares llevar l'amargor que em deixaren unes falles marcades per tota la vida amb una data. Eres una gran persona, Ginés. Ojalà molts se deprengueren de tu. T'estaré infinitament agraïda. El teu somni és el meu i per fi avui l'has aconseguit. Ja som història i això ningú mos ho pot esborrar. Vida, la que mos han donat a conèixer persones que mos posen per el camí, persones que no s'esperem, persones de 24 hores de missatges al dia, 7 dies a la setmana, 12 mesos inolvidables, el 23. Reinet de Sitope Gama. Sou el suport del dia a dia en la meva vida. I per descomptat, no me puc oblidar de vosaltres, els que haveu estat al peu del canó, els que haveu estat al costat meu en tot moment, els que haveu fet que avui estigui ací, els que haveu cuidat dels meus i de nosaltres, els que m'haveu anomenat, els que haveu pensat alguna volta en mi, els que vareu ser el meu passat, els que sou el meu present i, per descomptat, els que esteu per arribar. Gràcies. Ningú pot tocar a soles una sinfonia. Es necessita tota una orquestra per a poder-ho fer. Moltes gràcies i bona nit a tots. Un exèrcit de servidors espera rendir-te homenatge a tu, faraona fallera. Rep el seu amor i estima, pues és el nostre present en el dia de la teua coronació. Així tens, doncs, la teua cordonor.
Keira Cámara Rodríguez, Sofía Vázquez Real y Nuria Saiz García. Andrea Rubio Avellán y Eduardo Rubio Sabugal. Irache Martínez Navarro, María Teresa Navarro Rico y Francisco Javier Martínez Iglesias. Raquel Moya Moreno, María Sola Moreno y Diego Parque Moya. Maite Jiménez Ovallar y Patricia García Ocaña. Sara López Sebastián y Carlos del Ojo Gonzalo. María Romero Ramírez y Inés de Diego Gabarda. Paula Mesa Sánchez y Asier Castro Frontera.
Mireia Bort Lorente y Alba Guzmán María. Claudia Alacreu González y Samuel Fernández Medina. Natalia Esteve Pescador y Marta Huerta Peñalver. Eva María Avellán Guídanos y José Luis Avellán Guídanos. Nela Barrones García y Rosa María Roa Barrones. Andrea Cano Herrera, Aroa Líndez Martí y Sara Muñoz Castro. Olga Cantero Míguez y Sandra Ferrero Míguez.
Teresa Maleno Gil y Vicente Catalá García. Cerbero Avellán y Aitana de Miguel Calamantes. Sonia Font Vázquez y Ainhoa Márquez Poza. Ana Ibar Navarro y Juan Manuel Cuenca Lozano. Sandra Gallardo Tabla y Sandra García Montón. Beatriz García Martínez y Roberto Martínez Iglesias. Ana Martínez Iglesias y Lorena Ruiz Mínguez. Cristina Gil Martínez y Paco Núñez Bailén.
y Francisco Jiménez Jiménez. Silvia La Torre Martínez y Carmen Porras Martínez. Celia Fuentes García y Victoria Navarro Mellado. Diana Talón Salvador y Benito Márquez Jiménez. Elizabeth Verdejo Márquez y Francisco José Verdejo Márquez. Manuela Villena Martínez y Julio Pérez Jorge. María José Ortega Anaya. Miriam Peña Gallardo, Pedro Vega Rosas y Alejandro Soriano Almazán.
Cristina Valero Gil y Francisco Valero López. Cuca Calatrava y Agustín Alhambra García. Silvia Lombardero Barroso y Elena Martínez Guillermo. Paula Alhambra Calatrava y Joana Gómez Rayo. És la tanda de la següent dinastia fallera, la del 2 de maig i la seua nova reina, la que governarà en pas ferm. Una nova era gloriosa es presenta davant tu, Lorena. Així tens als teus súbdits desitjosos de servir-te i acompanyar-te en el nou llegat que avui comença a escriure's en lletres d'or. El sol llueix per tu en lo més alt, per anunciar que la seva reina està ja per fi dalt del seu tro. Senyores i senyors, en tots vostès, la dinastia del 2 de maig.
Mireu a dalt del cel de l'escenari la llum que ara llumena aquesta sala, amb gran ostentació i molta gala, quan ha arribat la data al calendari. La Falla 2 de maig avui vos presenta a tots els que heu vingut aquesta nit, així acompanyar-nos amb delit en dia tan feliç que ens acontenta. I per això volem que ara amb nosaltres gaudiu d'aquesta vista enrebolica, la dona paternera i tan bonica que ara refugís dels uns i els altres. En un paisatge agrest d'Egipte vell podeu localitzar nostres falleres, piràmids i deserts entre palmeres, avui porten nostra falla a un cel vermell. I allà en l'horitzó s'endevina un somni d'il·lusions sense fronteres, i són les nostres ínclites falleres que porten en el cor la clavellina. Un càntic de paraules sorolloses s'escolta en el remor que ens acompanya. Soroll o crit o veu de pal i canya cantat a una veu per les aloses. I el càntic d'entre els càntics reverbera en una veu valenta que ací alena, que és de nostra màgica Lorena, la veu entre les veus més cridanera. Mireu-la tan bonica i tan formosa, ací apostada dalt del cadafal, en pose falaguera i tan lleial que espill en el perfum de nova rosa. Tenim entre nosaltres l'alegria d'en pau avui disfrutar la nostra festa, car sempre per nosaltres és conquesta gotejar del dia gran amb harmonia. No hi ha millor plaer que el de gaudir amb tots els qui la nostra festa amem, car entre tots, ben junts sempre farem un món que se'l buit des del d'aire. Masclets i tronadors ens sordiran de nou el nostre barri i amb el fum de nou perfumarem amb son perfum el dia de la nostra festa gran. Un gran aplaudiment amb crits d'infants, així vos demanem a nostra falla, a tots els que la integren, de gran talla, la Falla 2 de maig i els seus voltants. I siguen vostès testics de la glòria fallera que regna en la plaça del 2 de maig. La plaça on els somnis poden ser reals. Potser siga dins de 3.000 anys més quan es parle dels nostres dies. Conten que varen viure en temps de falles. Conten que varen viure en temps del 2 de maig. Gràcies i molt bona nit. La nostra fallera major per a 2023. Seguidament, la nostra fallera major imposa al nostre estendard el corbatí que sempre ens recordarà aquest any tan especial per a ella.
continuació, farem imposició de les insígnies de fulles de llorer i brillants otorgades per la Junta Central Fallera. Cuca, Calatrava, Fos. Ana Martínez Iglesias. Y Juan Vicente Sancho Mínguez. De rebre al nostre escenari a les associacions culturals i comissions que aquesta nit ens honren amb la seva presència. Cofradía Verge dels Desemparats. President Francisco Arnau. Comparsa Marrakech, en representació Jorge García San Pedro, Iván Ruiz Martínez i Chema Pons Lobato. Comparsa Arqueras. Presidenta Beli Belda Sanz. Acompanyat Maico Pérez Sánchez. Federación Intercomparses. Presidenta María Ángeles Salvador López. Capitana Mora Cristina Jiménez Gómez. Abanderada Mora Mónica Olmo López.
Interpeñas, Llanos Sánchez Borrás y José Francisco Franco Bailén. Falla, Murillo y Palomar. Fallera Mayor, Carolina Ruiz Martínez. Falla, Campament Tallesa. Fallera Mayor, Raquel Jimeno Melchor. President, Javier Catalá García. Falla, Campament. Fallera Mayor, Patricia Rodrigo Guerrero. Copresident, José Francisco Albors Rocafui. Falla, Porta del Sol La Cañada. Fallera Mayor, Laura Fernández Molina. President, Fernando Martínez Bernabé. Falla, Mariano Benlliure, poeta Zorrilla. Fallera Mayor, Mireia Hervás Tolsada. President, Adrián Guzmán Ramos. Falla, Grupos de la Merced. Fallera Mayor, Mónica Fernández Piña. President, Eduardo Yamata Mordes.
Vicente Montes. Fallera Major, Lidia Sánchez Jordán. President Alberto Moncho Grau. Falla San Roque. Fallera Major, Marta Jiménez Santana. President Carlos Yabata Martínez. Falla Jacinto Benavente Albarracín. Fallera Major, María José Ríos Fabra. President Pedro Barquero Gago. Falla La Amistad Santa Rita. Fallera Major, Andrea Escribano Fernández. President Víctor Cervera Martínez. Falla Colomdor. Fallera Major, Lidia Belenguer Guzmán. Presidenta Pilar Jiménez Calatrava. Falla Grandeate. Fallera Major, Emma González Medina. President Fausto Azanza Cuñán. Falla Cris de la Fe. Fallera Major, Rocío Gil Fernández. President Joaquín Vilaplana Molina.
Julia García Navarro. President Víctor Ortega Pérez. Falla Vicent Lerma El Clot. Fallera Major Eva López Lobato. Presidenta Inés Juárez Linuesa. Falla Enric Valor Rabosà. Fallera Major Cristina Rodas Real. President Manuel José García Sotos. Falla El Molí. Fallera Major Raquel Mateo Hernández. Copresidents Domingo López Delgado y Manuel Honrubia Ruiz. Falla Mas del Rosario. En representació de la Fallera Major, Nela Barrones García. President Iván Cabello Alevedo. I com a firmall d'honor d'aquesta nit tan sublime, rebem a la cort d'honor de la Fallera Major de Paterna, representants del món faller de la nostra vila. Candela García Coronil.
Collado. Llumí de la Poza Tomás. Rebem ara, com es mereix, a la màxima distinció de les falles de Paterna. Fallera Major de Paterna 2023, Verònica Amorós Pérez. Acompanyada per la presidenta de Junta Local Fallera, Amparo Jiménez Calatrava, i per l'il·lustríssim senyor alcalde de la vila de Paterna, Juan Antonio Sagredo Marco. Anem a escoltar l'himne Paterna i l'himne regional valencià.
Donem les gràcies a la Fallera Major de Paterna i la seva Cordonor. Fallera Major de Paterna 2023, Verónica Amorós Pérez. Els agraïm a tots la seva presència en aquest acte de presentació i exaltació de la nostra Fallera Major. I els convidem a que gaudisquen en uns instants del nostre espectacular fi de festa, El Príncipe d'Egipto. Se acomiaden de tots vostès, Joana i Paula, i els desitgen molt bona nit. Fins uns moments.